quan arriba l'hora de la veritat, fan un pas més. Jo crec que s'ho estan prenent, no a la broma, però sí en tranquil·litat. El bàsquet ara de Kyle Guy, aquest jugador Carola, que la gent considera que pot ser la gran sensació de la temporada. Com rota la posició de 1, avui sense Feliz encara. L'altre dia a Olot vam veure que era Pep Busquets qui jugava de base també molts cops, quan no hi sigui Vides. Guy, triplaco. Triplaco de Kyle Guy. Clar, si el deixen sol, aquest jugador és un especialista. Carola, parlaven d'aquest jugador. Allò, que es va jugar a Final Four de la temporada passada amb 22.000 persones. De tot mig llançament i el bàsquet, i ja es prepara la rotació. Sí, sí, es prepara justament a la posició de 5. 17 punts de mitjana, eh? 17 punts de mitjana. Es diu aviat. Maron, que se la torna a jugar. 3! Triplaco! Triplaco, triplaco, triplaco de Sombor Maronca. El segon que nota. El jugador de la penya. Aquí veiem la repetició. Excel·lent realització del nostre company, del Ricard Gaeta. El Joventut també per televisió en aquesta pretemporada. Serem dimecres a Hospitalet, 8 i 10. Joventut Bàsquet Girona, Kyle Guy està sol! Triplaco! Triplaco, triplaco, triplaco de Kyle Guy. Demà t'esmorts. Zelko agafa. Són tres triples des de Maronca i el de Kyle. Ara Exum acaba de patinar. Exum esbufegant, eh? Sí, sí, sí. Kyle Guy des d'aquí. Mare meva. Triplaco, triplaco, triplaco de Guy. I si el qual li diu, com li mica, mira, vine, xato, que vindràs a, aniràs a la banqueta un rato. Que t'explicaré, perquè Guy, t'explicaré quatre coses. Si fa una cosa bé, és llançar. I clar. Kyle Guy, recordeu que aquest partit no només es veu per Televisió de Badalona, també es pot seguir per Ràdio Ciutat de Badalona. Les retransmissions del Joventut d'Ellenson. Anotant, a veure si desperta, a veure si agafa confiança aquest jugador. 26 i Maronca 5. Per tant, són projectes a llarg termini. El Jordi Rodríguez, documentant, està aquí, eh? Està a Paralímpic, triplaco de Kyle Guy. Aquest al respecte. Escolta'm, que tu el que pots aprendre, això no pots pagar-ho, eh? Vives. Que bé. Triplaco de Guillem Vives. Una menys, eh? Sense flexionar, que Howard no pot jugar, i per tant aquests jugadors han d'estar. Però la falta va de bàsquet, 2-1, Kyle Guy s'ho passa a teta, eh? Molt bé, molt bé. A més, és un d'aquests jugadors que caurà en gràcia, eh? L'afició ha caigut de peu. Estiu molt trempat, molt de carisma. De fet, l'altre dia llegia... Jo crec que ara ho buscarem. Queda en contra de... Arriba a guanyar de 26. Danilo Andusic, va jugar a Valladolid, si no recordo malament, sí, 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 fa molts anys. I el bàsquet de Kyle Guy... Cistellot, eh? Cistellot de Kyle Guy. Aviam, evidentment que... que Zelko Obradovic és conscient d'aquest pretemporada, és conscient que això no compta, és conscient que ens entri el centenar, no? En el cas de que superin els 100 punts. Jo els hi deia, home, no, que és pretemporada. És pretemporada. Doncs sí,